Els fidels religiosos de Moixent estan d'enhorabona, i és que la parròquia de Sant Pere Apòstol de la localitat ha rebut la visita de l'arquebisbe de València, Carlos Osoro. La missa que serviria per a que 19 joves prengueren el sacrament de la confirmació ha estat tot un esdeveniment molt desitjat i esperat per la feligresia de Moixent i els campaners del temple. Han passat més de 18 anys des de l'última visita d'un arquebisbe a aquesta població de la Costera. Para mí es muy agradable el poder visitar una parroquia más y estar aquí por primera vez celebrando la Eucaristía con esta comunidad cristiana y poder disfrutar de toda la historia de vida cristiana que tiene esta parroquia, ¿no? Ve a confirmar i a 19 jóvens, alguns dels més majorets, i també, sobretot és perquè és la primera vegada que ve a visitar la parròquia, a celebrar l'Eucaristia, a exhortar-nos a ser fils a la vida cristiana i d'esta manera també a confirmar a estos 19 jóvens que avui completen la iniciació cristiana, el bateig, l'Eucaristia i també la confirmació. Ja fa temps que venen preparant-se per celebrar este aconteciment que madura des de la gràcia de Déu la vida cristiana. I ho viuen ells en intensitat, però també la seva família. I juntament amb ells, en familiars i en confirmandos, tota la parròquia. Si a més està l'arquebisbe, don Carlos, pues entonces la festa ja és completa. Abans de la litúrgia, el religiós va pregar davant el Santíssim Sacrament i va visitar la capella de les Santes Relíquies, mostrant gran interès pel significat i la història de la pietat cristiana al poble. La missa es va celebrar amb les lectures dels fidels habituals i els cants van córrer a càrrec del cor parroquial. Durant l'homilia, Osoro va pregonar l'Evangeli del dia aportant els seus comentaris particulars, captant l'atenció dels confirmats i la resta dels presents, que seguien amb gran interès les paraules de l'arquebisbe. Acte seguit fou el torn dels joves i el religiós els administrà la confirmació, mostrant-los el seu afecte i proximitat. Tant el rector de la localitat com l'arquebisbe van enaltir la importància del sacrament i van manifestar la seva fe en els joves. Los jóvenes son esa ventana, que es una ventana abierta y que nos está indicando por dónde va el futuro, ¿no? Y hacia dónde va. Claro está, depende de lo que le entreguemos. Aquí les vamos a entregar algo excepcional como es el Espíritu Santo, ¿no? Que les va a dar fuerza y valentía y capacidad para poder asumir con todas las consecuencias esa vida que Jesucristo depositó en ellos el día de su bautismo. Y por tanto es un acontecimiento excepcional. Sense aquest recolzament d'una millora dels coneixements de la vida cristiana i també sense reforçar aquest vincle a Jesucrist, és difícil que els jovens avui permaneixin en la fe i permaneixin contents, que és el que d'això es tracta, veritat. I entonces, claro, el sacrament, la gràcia de Déu els apoya i els ajuda, però també els posen els mitjos de preparar-se un poquet, de col·laborar, d'aproximar-se a la vivència cristiana. Entonces també tot això junt al final fa que la persona puga almenys mantindre's content en la fe cristiana. Després de la tradicional foto amb els 19 confirmats, l'arquebisbe es dirigia a les portes del temple per acomiadar personalment a tots els assistents a la celebració. Després, acompanyat per religiosos del poble, tornà a la sagristia per a estrenar amb la seva signatura el llibre d'honor dels campaners de Moixent i feu una visita al campanar, des d'on va presenciar el toc del bol dels Tres Grans que els campaners li van dedicar. Abans d'abandonar la localitat, Osoro va enviar un missatge per als fidels del poble per la bona acollida amb què el van rebre. Yo querría desde aquí dirigirme a todos los que forman parte de esta comunidad parroquial y decirles que quisiera dejarles aquí la compasión, la misericordia y la bendición que nuestro Señor Jesucristo a través de mí, como sucesor de los apóstoles, quiere entregar a este pueblo. Y darles las gracias también porque me dan la oportunidad de visitar una comunidad cristiana más de las que forman parte de esta iglesia diocesana, de esta archidiócesis de Valencia, que tanta riqueza tiene en su historia de adhesión a Jesucristo y en su presente también de compromiso por hacer presente cada día más la vida y el rostro del Señor en medio de este mundo.
El volteig de les 8 campanes de la parròquia de Moixent posa el punt final a aquesta visita que de segur la feligresia moixentina mai oblidarà.